què em fa ser un bon Demoman? Si no fos un bon Demoman, no podria ser aquí perdent el temps parlant amb tu, oi? Va, som-hi! Ni en broma sobreviureu a això! Un cable pelat, un polsim de re de clorat de potassi, una espurneta i que ploe! Tinc un ull fotut. Sóc un mísser cíclops negre. Tenen més de la que mai tindré jo. Total! A tots vosaltres, tan heroics, tan segurs, amb aquestes closques plenes d'ulls. Veniu a per mi, us dic. Us estaré esperant amb l'oloreta del sofre. Sóc una fàbula terrible, amb un final trist i agradós. Oh, em fa l'efecte que t'hauran de tornar a m'aixambrar a l'infern!